quan estem assedegats per la sequera emocional, quan ens sentim atrafegats per l'anar i vindre de cada dia, quan perdem l'ànim per tirar endavant, no hi ha res com posar a la nostra vida unes gotes d'amor. No sabeu que sou temple de Déu i que l'Esperit de Déu habita en vosaltres? 1 Corints 3:16. Si cada dia passes temps de qualitat en oració i estudi de la Bíblia, certament l'Esperit Sant habitarà amb tu. I ni t'imagines com això canviarà el teu món. Quan Déu treballi en el teu cor i et transformi a poc, això repercutirà positivament en tots els que t'envolten. Aprendràs a estimar de veritat i la teva vida mai tornarà a ser la mateixa. T'atreveixes a provar Déu? Amb la seva companyia pots tenir un dia magnífic.